va ser presentat per l'Andreu Casadellà i l'Alba Bosch. Es van fer els lliuraments dels Premis de Visual i Plàstica i dels Premis Literaris de primer cicle d'ESO, els Premis Literaris de segon cicle d'ESO, de batxillerat i de cicles. Aquest haiku és de l'Ània González, de primer B. Molt bé. El microconte guanyador és el d'un alumne de segon. No el llegiré perquè és més llarg. És el de la Judit Costa, de segon A. De tots els participants, però finalment, com ja sabeu, només hi ha un guanyador i el guanyador ha sigut, per tercer, Aleix Serra. Referent a la categoria del microconte, el guanyador ha sigut la Gina Gómez. Gràcies. Ja de la categoria B ens queda la modalitat del relat i la guanyadora ha sigut, de quart, Carla Pérez. Carla Pérez López. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Cicles amb 3 modalitats. De la primera modalitat, que és haiku o haiku, no sé, la guanyadora és l'Alba Chiberta. Què? No hi és? Molt bé, doncs com que no hi és, no el podrà recollir. De la categoria de microconte, la guanyadora també és de segon de batxillerat i és la Melanie Paladino. Finalment, en l'apartat de relat curt, en el que hi ha hagut molta participació i molta qualitat, ens ha costat molt en el jurat de triar, al final hem premiat el que es diu FU i que està escrit per l'Agnès Pagès. La Gina Gómez va llegir el poema Vinyes verdes vora el mar, acompanyada per l'Alba Chiberta a la flauta travessera. Vinyes verdes vora el mar. Ara que el vent m'arroba, us feu més verdes i encara teniu la fulla pròloga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'auserda. Verd vora el blau mariner, vinyes verdes. Es va llegir un poema de Josep Maria Segarra a càrrec de Pau Bosch. L'any 2011 s'ha commemorat el 50è aniversari de la mort de Josep Maria de Segarra, entre d'altres autors, i durant tot el curs 2011-2012 s'han estat fent actes relacionats amb l'obra d'aquest gran autor. Josep Maria de Segarra va néixer a Barcelona el 5 de març del 1894 i moria el 27 de setembre de 1961. Va ser poeta, novel·lista, dramaturg, periodista i traductor català amb una obra realment extensa. Les seves obres més rellevants són la novel·la Vida privada,
i en el cas de la poesia un recull de poemes anomenat Cançons de Remi de Vela. Es va fer un homenatge a Pere Calders amb una lectura d'un text a càrrec de Mariona Osta, una representació de microcontes d'alumnes de quart d'ESO i es va dramatitzar un altre per part d'alumnes de segon d'ESO i batxillerat. Pere Calders va néixer el 1912 a Barcelona i va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts. És per això que ell mateix es considerava a vegades dibuixant o com ell es deia ninotaire abans que escriptor. A l'esclatar la Guerra Civil es va allistar a l'exèrcit republicà. Quan la guerra va acabar i la república va caure, va ser enviat a un camp de concentració a Prats de Molló. Quan finalment va poder sortir del camp de concentració el 1939 es va exiliar a Mèxic, on no va deixar d'escriure i va viure situacions semblants a les dels personatges dels seus cognoms més. Vaig néixer abans d'ahir i ja som demà passat. Ara només penso com passaré el cap de setmana. L'Exprés. Ningú no volia dir-li a quina hora passaria el tren. El veien tan carregat de maletes que els feia pena explicar-li que ahir no hi havia hagut mai ni vies ni estació. Copyright. Algú m'ha fet a mi i està venut. Mai no he pogut saber qui ha cobrat els drets ni si ha estat un bon o un mal negoci. Història castrense. Si els hagués manat de saltar per la finestra, ho haurien fet gairebé amb alegria, perquè confiaven cegament. Fins que un dia els ordena que saltissin per la finestra i aleshores desertaren tots. Perquè un home que disposa de coses així no és de fiar. De quan les bèsties parlaven. Hi ha una tendència excessiva a afalagar les femelles. S'ha parlat molt de la gallina. I gens de mi, que sóc el gall dels ous d'or. No se sap mai. De les 4 rodes del cotxe n'hi havia una que girava al revés, però era la bona, perquè provava d'allunyar-se d'una corba que ens va desmanegar a tots. El mirar de l'ànima. No ens havíem vist mai, enlloc, en cap ocasió, però semblava tant a un veí meu que em va saludar cordialment. Ell també s'havia confós. Confessió. La meva estimada em va dir que un pit sí, però que l'altre no, perquè el tenia emparaulat. Geniut i egoista, vaig perdre l'únic que em quedava disponible. A la nit de la festa major, sota el fregàs, quan la lluna feia el ple. Ell havia de ser en bona fe. Fred i Garneu i amb aire de no haver trencat mai Can Plat es dedica a fer perdre coses importants a les noies en el jardí de casa meva. Soc un home de segons quins principis i en un parell de dies vaig arreglar un casament reparador. Val a dir que no em fou possible de dedicar-hi gaire temps, ja que l'anunci continuava duent gent a casa i jo els dedicava una atenció preferent. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. El que acrediti d'ésser-ne el propietari, que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció. El tercer visitant era un home que inclinava a confiar-hi. Si m'ho hagués proposat, l'hauria fet soci de qualsevol negoci meu. Jo, senyor, mal m'està dir-ho, sóc lladre. L'altra nit vaig venir a casa vostra pels meus afers, portant damunt records de família i tota la meva documentació personal. Això no es fa mai, és elemental, només li pot passar a un aprenent. Jo hi vaig caure, mig per vanitat, mig per imprevisió. I succeïa el pitjor que podia passar-me. Vaig perdre els papers a casa vostra. L'anunci m'ha fet comprendre que sou una persona civilitzada i que voleu arreglar l'assumpte d'home a home. Sempre m'ha agradat el tracte amb gent liberal i vinc a correspondre al vostre gest. Jo us tornaré a productor del meu treball, vos encarneu els documents i quedarem amics. Així no us anar per les cases. Això que dieu és realment ben vist, i vos i jo quedaríem honorablement. Si no fos que ni m'he donat que ningú m'hagués pres res, ni he trobat cap paper que us pertanyi. És una pena. Si no hi trobem un sentit d'Irosa, l'entrevista esdevindrà tibant d'un moment a l'altre. Caldrà que fem, amb el vostre permís, una petita reconstrucció dels fets. Aquella nit, jo vaig saltar al vostre jardí per aquella banda.
Exacte, en saltar, recordo que se'm va enganxar l'americana a l'ampit i vaig sentir el soroll d'alguna cosa que queia al terra. Podia molt ben ser els meus documents, oi? Ha arribat el moment d'aclarir-ho. Ja els tinc, me n'he sortit millor del que em pensava, perquè és bo que no conegueu la meva identitat. I si us feia caçar pels meus criats i us lliurava a la policia? No, no ens convindria ni a vos ni a mi. Els meus col·legues no us deixarien viure tranquil. Val més que ens donem les mans i quedarem amics. Tot això ja us ho podeu quedar. Així ja puc estar tranquil? Del tot. Tinc coses més importants en estudi. A més, la nostra noció d'amistat em lligaria de mans. El quart visitant pròpiament no va venir. Una tarda me'l vaig trobar a l'entrada de casa, a part de dins del jardí. Ei, feu-vos aquí. D'això es tracta, precisament. Estic provant de recordar-ho. Qui sou? Marc Noblesa, lampista. Carrer del Sol, número 3. Però no recordo res aquest carrer ni l'ofici de lampista. Sé que sóc aquest tal Marc, pel retrat, però no sé res més. I com heu vingut a parar al meu jardí? No ho sé. Em sembla que he vingut atret per alguna cosa, però no me'n recordo. No és pas per l'anunci? Sí, sí que és això. Apa, procedim amb mètode. Heu perdut alguna cosa? Es veu que sí, però no me'n recordo. No us trobeu a faltar res? No ho sé, només he perdut la memòria. Em sap greu, però no és això el que he trobat. Amb tot, veniu amb mi i mirarem què s'hi pot fer. Deixeu-me estar aquí. Volant a les pomeres del jardí, sembla I tan aviat com l'humor m'ho va permetre vaig redactar el següent anunci. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de Casa Bona. El que acrediti d'ésser-ne el propietari, que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció. L'endemà mateix em va venir a veure una noia bonica, que es comportava amb un peculiar compungiment. Quina cosa és la que has perdut? una grandesa, senyor. No és pas això, filla meva. Em sap greu, però el que hem trobat no és això. Sí, senyor, és ben bé això. Bé, a veure, parlem. I com s'ha esdevingut? Més que parlar-vos del com, vinc a parlar-vos del qui. Ha estat el Galsworthy. Galsworthy?